Aquests 400 dies de congrés realment han donat per molt, han tingut lloc 5 iniciatives a les que hem donat suport i que en aquest cas han estat, diríem, impulsades per diferents institucions i DOPs del territori, 7 jornades que s'han impulsat des de la facultat i un projecte en marxa, el projecte que té a veure amb la cuina dels genis. És un procés que vam iniciar, és un procés de reflexió, és un procés de creatiu, de cooperació, amb un objectiu, us ho resumeixo molt, després en tindreu més informació, però és per crear experiències culinàries basades en 4 artistes universals que tenim al nostre territori, com és Antoni Gaudí, Pablo Picasso, Joan Miró i Pau Casals. Aquí vam fer una taula rodona, que va ser el tret de sortida, vam presentar en societat aquest projecte de la cuina dels genis. Hi ha un vídeo que és una miqueta per fer aquest tastet, diríem, de tot el que ha passat.